Tenir en compte que els TEC agrada moltíssim perquè li dedicaran moltes hores, i moltes hores són 24 hores al dia, 7 hores a la setmana, perquè un emprenedor no descansa. Jo crec que sí que s'ha de fer, però ha de ser si realment tens la inquietud i una motivació molt gran per fer-ho, perquè també hi ha una part molt dura i l'has de veure compensada sempre amb moltes ganes i molta inquietud i molta motivació. La pregunta sempre és, són les 8 del vespre, on tens els nens? Sí que és cierto que és duro, però se puede conseguir, al final l'actitud la pone cada uno. Jo recomano a les emprenedores que prenguin aquest negoci, aquest empreniment, com si fos el seu propi fill, no? I que el cuidin molt. La pressió social de ets empresària i ets dona, has de ser una superwoman, em costa molt de trencar i penso que és massa pressió, però ho aconseguiré. En ese caso yo no he tenido nunca ni que demostrar de más ni de menos, al final para nada he tenido ningún inconveniente y no veo por qué tendría que ser así tampoco, la verdad. Sí que en empreses anteriors he sentit a vegades que pel fet de ser dona he hagut de demostrar probablement una mica més que homes en la mateixa posició. L'únic potser que sí que em trobava, quan era més jove i començava a treballar en el món de la cosmètica, el tema de falta de credibilitat. Porque al final pienso que toda persona, hombre o mujer, que monte un negocio, se encuentra en la misma. A nivell personal, sento com si tingués un ull de mira que no em deixa mai baixar la guàrdia. I això és el que costa de compaginar, aquesta pressió entre el professional i personal. I el dia de demà, quan vulgui ser mare, doncs, bueno, no tenim por, ja ens organitzarem quan ens tinguem que organitzar i ja està. Le voy a comprar a lo mejor cosas más seguidas o cosas mucho más caras con menos esfuerzo, pero no podía darle mi tiempo, cosa que ahora sí. I per a mi això té més valor. Avui, per exemple, doncs, aquest matí he hagut de portar la nena al col·le. Ara estic aquí, a mig matí de portar la petita al pediatre. Tornaré aquí a treballar, després aniré a Barcelona, que tinc dos showrooms, aniré a buscar la nena al col·le, la portaré a casa, vindré a treballar aquí un altre cop, tornaré a casa, banyaré, sopars, i a la nit quan dormin m'he de posar a fer comandes des de l'ordinador, no? Així que si et llences, tens un objectiu clar i et saps ficar els teus propis límits, seràs una mega empresària. Gràcies a la Sandra, a la Paula, a l'Alexandra i a la Rocío. Gràcies a totes les dones emprenedores de Sant Feliu. Gràcies per la vostra dedicació i la vostra força. Sou les nostres referents.